Aquest dijous, el Centre de Cultura per la Pau de Can Jong de Granollers ha acollit una xerrada sobre la figura de Federica Montseny. L'acte, titulat Federica Montseny, ministra a la rereguarda, ha anat a càrrec de la catedràtica d'Història Contemporània Susana Tavera. Nascuda el 1905, Federica Montseny va ser una dona excepcional per al seu temps. Va néixer en el si d'una família anarquista dedicats a editar revistes i llibres, on ella es va integrar amb facilitat. Així ho ha explicat el Centre de Cultura per la Pau, la catedràtica d'Història Contemporània, Susana Tavera. La seva vida va ser veritablement la militància. Als anys 20 va fer de periodista a les revistes familiars. Sempre va dir, després durant tota la seva vida, que havia estat periodista, i quan es va integrar a la CNT es va integrar al sindicat de professions liberals. Però en els anys 20 ja va manifestar un perfil molt particular i molt seu, perquè pràcticament són els anys en els quals escriu sobre dones, feminisme, militància de dones, sobre les pioneres en els moviments socials europeus. Aquests escrits la situen a la primera fila del moviment militant dels anys de la República. Arriben a ser la primera dona ministra a Espanya. Una contradicció en si mateixa, anarquista i revolucionària, va arribar a ocupar un càrrec al govern. Hi ha una paradoxa, que és el fet que anarquista, revolucionària, per tant lluitant sempre contra l'Estat o exercint el publicisme en favor d'una propaganda per acabar amb l'Estat, arriba a ser ministra. Però és una fase com la de la guerra on els anarquistes van entrar en el que s'anomena el governamentalisme anarquista, que expressava la seva responsabilitat i voluntat de participar en la direcció de la guerra. La xerrada ha servit per conèixer més de prop la figura de Federica Montseny, però també per reflexionar entorn a l'evolució del feminisme. Segons Tavera, una evolució que qualificaria de positiva, però alhora preocupant per la gravetat d'alguns temes pendents sobre la taula, com pot ser la violència de gènere.